Enguany, des de Turisme Carraixet, hem vingut a Fitur a seguir presentant el nostre festival de Miradors de l'Horta, on cada any anem posicionant-se més fort i venen a conèixer molta més gent. I enguany el que volíem era això, demostrar internacionalment que vinguin a veure-nos. Així com també hem vingut a fer una demostració de lo que són els productes de l'Horta. És que agarrem de l'Horta i els duguem a la taula, productes de proximitat, que és el que podem trobar en Turisme Carraixet. Una aportació més a lo que és el turisme de la Comunitat Valenciana, el Turisme Carraixet, algo diferent i que fa conjunt perquè vinguin a visitar-nos. Volem donar a conèixer és que n'hi ha un turisme diferent, no sé, que és on podem trobar altre tipus d'accions i de coses, el passejar-se en bicicleta, el veure com se va el monument, coses que de normal no es veu en altre tipus de turisme, és un turisme molt diferenciador.